Vostès saben que la vacunació d'AstraZeneca en aquests moments l'estem utilitzant, sobretot per el que són els grups de persones de col·lectius essencials, estem parlant de professorat, Mossos, bombers, protecció civil, etc., i també per professionals sanitaris que no estan a la primera línia. Saben vostès també que des del Ministeri es va aprovar només fins als 55 anys, tot i que l'EMA, l'Agència Europea del Medicament, va fer l'aprovació o va donar l'aprovació per majors de 18 anys, sense un límit d'edat. Sí que feia l'advertència, certament la feia, i és cert que els assajos clínics en persones més grans de 55 anys l'evidència és limitada perquè hi ha molt poques persones més grans de 55 anys que participessin en els assajos clínics. Però també és cert, repeteixo, que l'EMA ho aprova sense límit d'edat. Cert també ho és que el Regne Unit i algun altre país l'està utilitzant sense cap límit d'edat i que la nostra posició, el posicionament nostre de Catalunya era, com a mínim 65 anys. Com a mínim 65 anys. També vam dir que això s'hauria de revisar en el moment en què comencés a haver-hi més evidència, que aquesta evidència hauria de vindre o bé de els assajos clínics, que l'assaig clínic en aquests moments s'està duent a terme als Estats Units, o molt probablement, com ja està succeint i ha succeït, a partir de la informació de la vacunació que s'està duent a terme al Regne Unit. I va sortir la setmana passada ja una informació que vam estar comentant aquí, un preprint, que ara sense revisió per parts, d'un article basat a Escòcia, en la vacunació a Escòcia, on els resultats de Pfizer, BioNTech i AstraZeneca deien o donaven una reducció molt important dels ingressos hospitalaris en persones grans, fins i tot més grans de 80 anys, i que els resultats d'AstraZeneca no només eren comparables, sinó que fins i tot en algun tram d'edat eren millors que els de Pfizer-BioNTech. Això està movent els països a obrir aquesta franja d'edat. Estic parlant dels països europeus. Alemanya, en aquests moments, que és fins a 65 anys, està dient que han de començar a utilitzar més intensament les vacunes que tenen disponibles d'AstraZeneca. França ho està aprovant fins a 75 anys, ho acaba d'aprovar. Itàlia fins a 65 anys, i jo des d'aquí demano al Ministeri que obrim aquesta franja d'edat, que l'obrim clarament, com a mínim fins a 65 anys, i avui la mateixa doctora Cabezas ha enviat una carta al Ministeri, un missatge al Ministeri en aquests termes. No té sentit que, per exemple, puguem tenir un mestre de 30 anys vacunat i a una mestra de 62 o 64 sense vacunar. No té sentit. O una mossa de 30 anys sense vacunar, o vacunada, perdó, i una mossa de 60 sense vacunar. No té sentit. El raonament al que nosaltres ens basàvem i ens basem per dir que de 55 a 65 és que immunològicament la reacció immunològica serà la mateixa en una persona de 64 que en una persona de 55 anys.